Vols saber què és convivència? Un patrimoni de tots. Convivència vol dir sumar visions diferents. Convivència és que els joves protagonitzem el futur. Convivencia es un proyecto municipal pensado en positivo. Convivència és una manera de fer. La convivència és la millor eina per conquerir el futur. Defensar les diferències és convivència. Convivencia es respeto. Convivencia es educación. Convivencia es futuro. Convivencia es conciliación. Convivència és diàlogo. Convivencia es orden y civismo. Convivència és compartir. Convivència vol dir parlar amb tothom. Convivència és una actitud. Convivència és entesa. Convivència és pactar. La convivencia nunca es un problema. Convivència és tenir la mà estesa. La convivència és tot això que heu escoltat. Un projecte del poble. A les eleccions del 26 de maig no es decideix el futur de Catalunya ni el d'Espanya. Es decideix el futur del nostre municipi. I el volem fer conjuntament amb tu, amb convivència.